per conservar diuen que és molt important primer conèixer. Clar, hi ha molta de gent resident a Balears que no coneix moltes d'aquestes espècies. I un dels objectius, que també des del món de la ciència en general té, és precisament fer conèixer aquest, no només el virot petit, sinó tots els virots, però concretament el petit perquè és una de les més amenaçades, i de la qual en Luis Resines, que ja sabeu que és un dibuixant que aquí a Meteo Temps i Natura vos han contat moltes coses d'ell, precisament ha elaborat un còmic per donar a conèixer el virot petit i no en Quimera, i té moltes coses a contar. Fixeu vos. Avui és un dia molt especial per a mi. El meu nom és Quimera i som un virot petit. Avui faig 30 anys que per a un virot avui dia són molt d'anys. Aquest és l'inici del còmic Quimera, virot petit, una història il·lustrada pel dibuixant Luis Resines. Un material didàctic emmarcat dins el Pla Lilford de recuperació de les aus marines. Quimera és l'au amb la qual el lector alça el vol per aprendre-ho tot sobre aquesta espècie. Pues este cómic cuenta la historia de Quimera, que es un virot petit real que se anilló hace 30 años y que sigue vivo, al menos creemos que sigue vivo porque se controló hace 2 años. Hemos recreado cómo ha podido ser su vida en todos estos años, cómo se han ido trasladando y moviendo y han llegado a colonizar pequeñas islotes y zonas de Mallorca y Cabrera. Al llarg de més de 20 pàgines, Luis en destaca algunes de les seves predilectes. Bé pel contingut emocional, que també un troba la natura. En el acto sexual que los padres engendraron a Quimera, yo cuando estaba viendo los vídeos de los virots, a mí me parece súper bonitos, son cariñosos y se hacen carantoñas. A bé, per citar alguna fita històrica. Cuando nace Quimera en 1986 y sus papás la dejan para ir a buscar comida a las costas de Cataluña, en aquella época, por el mes de abril, estaba cruzando el cometa Halley el cielo y me gustó mucho imaginar que irían los papás de Quimera a buscar alimento iluminados o siguiendo la estela del cometa Halley, que fue un acontecimiento cuando yo era pequeño, fue algo que todo el mundo seguía por la televisión y los medios. 30 anys compleix en Quimera, 30 anys en què ha vist com els humans ocupaven cada vegada més la costa. Ha estat testimoni de desastres ecològics com el Prestige a Galícia el 2002, però també ha viscut com es despertava la consciència dels humans preocupats per la seva desaparició, duent a terme accions com la derratització el 2011 a Sa Dragonera. El humano, cuando se dio cuenta de que el virot estaba en peligro, comenzó a elaborar estas tareas para salvar el virot petit i l'espècie. Per saber-ne el final, l'haureu de llegir, però de ben segur que la seva història sumarà un seguidor més d'aquesta au endèmica de les nostres illes. Important fer arribar el coneixement a tothom, fins i tot també als més petits. Aquesta és una bona manera, a través d'un còmic. Enhorabona.